Itinerari al Poble Sec. Recórrer el Poble Sec és reviure un moment clau de la història de Barcelona. És llegir fragments del seu passat, de quan la ciutat encara no s'havia alliberat dels murs que l'encerclaven i la falda de Montjuïc estava teixida de conreus i pedreres. I assistir a la seva transformació en un barri industrial i modern, un barri que va aixoplugar els nouvinguts i va oferir esbarjo a tothom. L'enderrocament de les muralles va fixar, definitivament, el naixement del Poble Sec, dit així perquè la zona on va assentar-se tenia poques fonts. Un altre nom, el de l'artèria que el separa dels barris del Raval i de Sant Antoni, té a veure amb l'astronomia. El seu traçat coincideix amb el del paral·lel 41 graus 22 minuts 34 segons de l'hemisferi nord. La fama de l'avinguda del paral·lel, però, obeeix a raons més terrenals, la intensa activitat teatral i noctàmbula que va acollir des de 1894, any de la inauguració, fins al darrer terç del segle XX, va tenir ressò internacional. L'empremta del pas del temps al Poble Sec no tan sols es detecta al paral·lel, també la veiem en molts altres racons del barri. Els blocs d'habitatges ja centenaris, els magnífics edificis construïts per l'Exposició Internacional de 1929, en un refugi, el 307, que parla d'una ciutat en guerra, a les xemeneies que recorden el passat febril del districte. Endinsa't al Poble Sec, un barri obert i popular, i descobreix les històries que amaga. Et sorprendrà!